Hola, buen día. Anem a per la tercera part del tutorial bàsic de Plan versió 2022. Avui el que anem a fer és dibuixar el circuit de força. Així que anem a començar. Jo ja tinc el projecte obert. Anem a començar creant una nova pàgina, que en este cas serà la pàgina 30. Recordeu que a mi m'agrada numerar de 10 en 10, però si tenim que afegir alguna pàgina pel mig. Y esta será la página de fuerza. Así que ya tenemos la nuestra página creada. El primer que necesitemos es dar la alimentación a esta página, ¿vale? Así que vamos a hacer igual que la otra vegada. Vamos a agafar eso, copiar. También podemos hacer control C. Así en editar también tengo la posibilidad de copiar. Así dalt, incluso en inicio, así dalt, he tenido también. Así que anem a la pàgina de força, pegar, i anem a pegar els punts d'interrupció. Vaig a carregar-me el del neutre perquè no el vaig a utilitzar, així, així que puc pujar este un poc. Com que la meva línia va vindre per ací per la dreta, el que vaig a fer és canviar la visualització d'aquests punts d'interrupció. Ho seleccione tot, botó de la dreta, propiedades, i així vaig a seleccionar la variant D, perdó, la variant E, igual que ja vaig fer en el vídeo passat, per a que em quede a l'esquerra i no se me solape. Molt bé, ara que ja tinc l'alimentació de la pàgina esta, el que vaig a fer és posar l'alimentació del circuit de força de l'arranc d'un motor. Així que vaig a minimitzar el resum de propietats, vaig a quedar-me amb això fixe i vaig a començar a clavar els símbols. El primer símbol que vaig a clavar va ser el d'un disjuntor, així que me'n vaig a dispositiu de protecció, vaig a posar un interruptor guardamotor i vaig a posar este primer, que per a aquesta funció m'anirà bé. Este el vaig a posar ací mateix. Este serà Q3, fixeu-vos que en este cas sí que em posa la denominació correcta, Q3. Ja us ensenyaré en un altre vídeo a canviar l'IME que li posa als dispositius, sobretot per el tema dels interruptors automàtics. Acceptem i ja tenim este. Anem a ficar els angles. Recordeu que apretant la tecla F4 em dibuixa un angle, així que vaig a utilitzar este mateix, F4, arrastre, i ja tindria l'alimentació d'este interruptor automàtic, este disjuntor, perdó. El que vaig a fer és vaig a desplaçar-ho més cap a la dreta per a que quede més asseat. Ahí tenim. Una vegada ja tenim l'interruptor, el següent que anem a fer és posar els contactes principals del contactor. Així que símbolos, IEC símbol, electrotècnia, bobines, contactos i circuitos protectores, i el que vull són contactes normalment oberts. I així jo vull un contacte trifàsic de 6 punts de connexió, i ja tenim este ací, que és l'únic que m'apareix. El poso a continuació del guardamotor. En este cas, este estarà associat a K1. No sé per què a mi no se me marca, però està marcat, així que li dono a acceptar. I ahí tindria. Així, si volguera, podria posar la intensitat del contactor. Puc posar que este va ser un contactor de 20 amperes. I este serà el motor 1. És el mateix que posàvem ací en la finestra de resum de propietats. Però bé, també podem posar-ho quan estiguem insertant l'element. Molt bé, doncs ara finalment únicament em queda posar el motor, així que me'n vaig a símbolos,
me'n vaig a IF Symbol, Electrotecnia, ya sabes, un consumidor de potencia, y en este caso marque motor y buic un motor que trifásic amb 4 puntos de conexión, ¿vale? El que vaig a seleccionar es este de así, el M3U, el coloque, motor U, y este será el motor U. Muy bien, y únicamente me queda posar la unión esta que tenía per así, así que F4, que me deis a dibujar el ángulo. Muy bien, vaig a acabar el circuito este posant un borne con regleta, dos puntos de conexión, X2, 2, ¿vale? Y res, vaig a posarlo así, y ahora sí que me permitís arrastrar y posarlo en todos los elementos, ¿vale? Y directamente, eso es el caso del Borner 2, importante, recordeu, la rayeta cap a dins me indica la parte de dins del cuadre, ¿vale? Eso es importante. Y yo creo que para acabar el circuito o el esquema aniría a la página de maniobra y vas a fechar así un contacte del disyuntor, ¿vale? Para hacerlo creo que vas a desplazar todo eso cap a baix un poco, eso también vas a desplazarlo cap a baix, y estos dos expulso un pel. Y ahora sí, vaig a afegir el contacte auxiliar, símbolos, IEC, electrotecnia, bobinas, contactos y circuitos, en este caso es un contacte NA, y el que vaig a hacer es posar el contacte térmico, el pose así, y estará asociado a Q3. Y supongo que así me indica que el Q3 ve de la página 30 a la columna 2. Si seleccione y apriete F, em diu que está vinculada a este guardamotor, y así a la derecha em posa también a donde está ese contacto auxiliar. Ya lo tendríem prácticamente todo. Bueno, si voleu, el que pueden hacer también es indicar que eso será una manguera. Así que me lo anem a insertar. Y así posar les mangueres, el que hem de fer es a les mangueres Eplan li diu cable, ¿vale? Cable es una manguera en Eplan, la seleccionemos y el que fem es marcar a un costat, fem clic a l'altre y este sería una manguera de la W. Y si volguérem así en tipo, sense obrir este menú, desde cables, ya sería cuestión de seleccionar quina manguera sería la que me interesaría a nosotros. Pues esta 4G. Bueno, o sea, vas a posar esta de 4 pero 1,5. Esta no me vale. Bueno, vas a posar esta 4 de 1,75. Ahí de 1,5, aceptemos y aceptemos, ¿vale? Y al posarlo, pues ahí ya me enumera es diferentes elementos que composen la manguera, ¿vale? Eso ya es cuestión de ajustarlo para que tenga una buena visibilidad y ya tendría más. Podrían posar una otra manguera hacia la entrada, pero bueno, no, yo creo que la idea ya está clara. Y muy bien, este sería el último tutorial del circuito del esquema básico, y a partir de así pues ya comenzaremos a hacer cosas más complicadas. Muy bien, venga, adiós.